Com esteu? Arriba un canvi de temps que provocarà una tongada de ruixats i tempestes, sobretot aquesta jornada de dimecres. Mirem-vos aquests mapes de pressió i temperatura en altura per veure com efectivament se'ns col·locarà bastant a prop una petita bossa d'aire fred en altura, aquesta taca més verdosa que veieu, doncs situada entre l'Aragó i acostant-se una mica cap a Catalunya, i això afavorirà que hi hagi més ruixats i més tempestes aquest dimecres, sobretot més probables en comarques de la meitat oest que no pas a prop de la costa. Si ens avancem en aquesta animació de mapes, veureu que de cara a la segona part de la setmana es desfà ràpidament aquesta bossa d'aire fred i el que passaria més a una falca anticiclònica potent i per tant un temps molt estable i que doncs, ni tan sols deixaria que es formessin gaires nuvolades de tarda en sectors de muntanya de cara a la segona part de la setmana. Mirem-nos les precipitacions acumulades previstes de cara als pròxims dies. Aquesta tarda de dimarts ja hem d'esperar algunes tempestes, més enllà de les gotellades que hi ha hagut aquest matí en sectors de la costa. A la tarda, sobretot, hem d'esperar ruixats al voltant de les Terres de l'Ebre, sector dels Ports i també cap al Pirineu. Uns ruixats que un cop formats es desplaçaran d'oest cap a est i, per tant, podrien acabar arribant fins i tot a sectors de l'Empordà o també alguns punts del sud del Camp de Tarragona, altres indrets de les Terres de l'Ebre. Per tant, tempestes a tenir en compte ja les d'aquest dimarts en aquests sectors localment puntualment fortes. Dimecres, però, seria quan hi hauria més inestabilitat. Com esteu veient, les quantitats de precipitació han de ser més importants aquest dimecres i les pluges també més extenses, tot i que igualment els ruixats més forts i els més importants sembla que han de seguir afectant sobretot aquest sector de comarques al voltant dels Ports, la Franja, Terres de l'Ebre i especialment també sectors del Pirineu i del Prepirineu, on pot haver-hi acumulacions de 20, 30, fins a 40 litres per metre quadrat en poca estona. A la resta, ruixats més aïllats, sobretot a la costa, on sembla que més aviat serien gotellades el que puguin arribar fruit d'aquests xàfecs i, per tant, les precipitacions a prop de mar, en general, no han de ser gaire significatives, encara que poc o molt pugui acabar arribant a ploure a la majoria d'indrets. Hem d'esperar que sigui sobretot al migdia, quan hi hagi la tongada de ruixats més extensa, entre mig matí i migdia, serà quan les precipitacions seran més extenses, no tant a la tarda i vespre com sol passar a l'estiu, tot i que igualment a la tarda seguirà la inestabilitat i sobretot en punts del Pirineu i Prepirineu es poden anar repetint algunes tempestes. Si ens mirem les acumulacions totals previstes, veureu que doncs, podríem estar parlant d'acumulacions que entre aquest dimarts i dimecres puguin arribar a superar els 40-50 litres per metre quadrat puntualment en alguns d'aquests sectors del Pirineu o també al voltant dels Ports. A la resta, molt menys significatives aquestes possibles tempestes i aquests possibles ruixats que arribin de cara a aquesta jornada de dimecres. Si ens mirem ara els mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia per allargar la previsió, veureu que de cara a la segona part de la setmana el temps serà molt més estable i que no seria fins dilluns, dimarts, quan podria començar a aparèixer una mica més d'incertesa en el pronòstic i una mica més de possibilitats que reapareguin alguns xàfecs, com a mínim, en sectors del Pirineu i del Prepirineu. Ara mirem els mapes de temperatura de cara als pròxims dies. Diferència de temperatura entre avui i els dies vinents per veure com les màximes de cara a aquests pròxims dies baixaran i faran més fresca o com a mínim la calor serà més raonable de cara a aquest dimecres, dijous i a mesura que avanci la segona part de la setmana a poc aniria remuntant el termòmetre i tornaríem a parlar d'una calor una mica més intensa. Però en general els pròxims 7-8 dies tot fa pensar que no tindrem una cap calorada forta i que per tant les temperatures es mantindran en valors raonables. Si ens mirem les temperatures, aquesta mateixa diferència pel que fa a les temperatures mínimes, doncs veureu que el blau domina una mica més, encara que no pas en aquestes màximes i que per tant les pròximes matinades han de ser més agradables i més fresques. Compte però perquè això seria aplicable a partir de la nit de dimecres a dijous sobretot i de cara a la segona part de la setmana, perquè si ens mirem els mapes de nuvolositat veureu que aquesta pròxima nit hem d'esperar un cel bastant tapat en general o com a mínim bastant enterbolit. Això afavorirà que les temperatures mínimes puguin ser més altes i per tant aquesta pròxima nit de dimarts a dimecres serà segurament la de més mal dormir a la majoria d'indrets d'aquest episodi d'altes temperatures dels últims dies. Ens hem de mirar també els mapes de vent perquè serà també un dels protagonistes d'aquests pròxims dies. Aquest dimecres, amb el canvi de temps, hem d'esperar un garbí destacable a la costa prelitoral central, sobretot al migdia, cops de vent que puguin superar els 40-50 km per hora. També destacable aquest vent cap a sectors de la Costa Brava, on pot haver-hi també ratxes que puguin superar els 50 km per hora. I després d'això entraria el mestral i la tramuntana de forma intensa, de cara a dijous a la tarda vespre, especialment quan podria haver-hi alguns cops destacables de vent, tant sobretot a l'Empordà com també en alguns sectors de la Vall de l'Ebre, un vent que aniria perdent força en tot cas de cara a mesura que ens anéssim acostant al cap de setmana. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.